Bé, per nosaltres és un honor no poder fer això. L'Autònoma tenia una mica descuidat els esports i hem fet un esforç en aquests últims anys per tornar-nos a col·locar a les competicions. Sobretot les dones estan sent un impuls important perquè les tenim a semifinals a molts tipus, no? a molts esports. I per tant, aquest any el poder ser per mi, que jo ja plego, és l'últim any de mandat, poder haver estat la possibilitat de que l'Autònoma pogués ser la que portés la coordinació i presidís els actes fonamentalment, jo crec que és un honor i és dir-nos que hem de continuar, que hem d'estar aquí i que és un repte molt important per totes les universitats, per la nostra també, per fer possible que l'esport formi part del dia a dia de tots els nostres estudiants i de tots els nostres professors i personal de l'administració i serveis. L'1 de març és la corsa de l'Uniran i crido a tots els estudiants, a tots els professors i a tot el personal d'administració i servei que s'apuntin, però no solament ells, que portin els seus amics, perquè la cursa també té en compte les altres persones que no són de les universitats, però que s'apunten a una universitat per caminar o per córrer. Per tant, crido que fem un esforç perquè siguem molts i sigui un èxit aquest dia, 1 de març d'aquest any.